històricament per l'estat espanyol han sigut les classes populars dels països catalans, però també de les altres nacions històriques que conformen part de l'estat espanyol i per tant d'Euskal Herria i de Galícia. Formats diferents, totes elles s'han vist greument afectades per aquest atac. Sabeu actualment també que és president d'Esquerra Republicana de Catalunya. President. Molt bon dia a tothom en aquest gairebé inici de campanya electoral de les eleccions europees. I avui dèiem dinant a la plec del Cargol que costarà arrencar la campanya perquè aquest país gairebé el tenim aturat fins dimecres al vespre. Tots sabeu que aquest país gairebé està amb el cor parat, esperant a veure què passa dimecres. Si algú vingués a un alienígena diria dimecres que hi ha les eleccions i no jugueu al Barça. I que sigui a fi de bé, no? Dic això perquè avui dinant comentava que fa uns dies vaig tenir la sort de ser a València, a la catalana, veient la final de la Copa, que en altres temps es deia del Generalíssimo, ara en diuen del Rei. I m'hi comentava l'Agustí Cerdà, president de la Federació Regional del País Valencià d'Esquerra, que anava junts al partit. Em deia, quin bon rotllo que hi ha en aquest partit, em deia. Diu, mira, diu, dos aficions, no hi ha problemes, tothom se saluda, tothom anima. He de dir fins i tot que quan arribàvem a Mestalla al camp ens hem equivocat i ens hem ficat a la banda des del Bilbao, i de cop i volta ens hem trobat l'Agustí Cerdà, un volumen estatutari, venia Jordi Pujol i ens deia, ha anat molt bé! I al cap de pocs mesos descobrien que ens havien fet trampos o solidaris. Ara ho estem patint tot allò. Ara han descobert i ens diuen, Convergència i Unió, que hi ha un conflicte amb Espanya. I què ens deia davant d'Europa? Convergència i Unió ens deia que la sortida era Europa. Que aquests ens deien que on volíem anar sent independentistes, si això del món ja anava cap a una altra banda, si anaven cap a Europa. Deien, els estats no tenen sentit, es diran diluint, no pintaran res, els estats ja, això ho decidirà Europa, no ho decidireu vosaltres. Bé, doncs ja heu vist que quan les coses van malament, qui acaba traient les castanyes del foc són els estats, perquè són els que tenen poder. I són els que defensen els drets, o a vegades els malmeten, dels ciutadans. Aquells drets que jo esmentava fa un moment, els drets laborals, les conquestes socials, el dret a l'educació, l'accés a la cultura, l'accés a un entorn i a la sostenibilitat. Tot això ho han de defensar els estats, malauradament. I Europa, ja sabeu, com a la taula del Bernat, qui no és estat no hi és comptat. I per tant, aquell discurs que se'ns feia des del PSC i Iniciativa ha resultat fals. Europa ja has de ser com a estat. Si no tens estat, no hi ets. I nosaltres, en aquesta campanya, com hem fet sempre i com seguirem treballant fins a tenir-lo, defensarem la necessitat que els països catalans disposin d'un estat. Mireu, us diré més, i això ho hem d'anar explicant. Durant molts anys, Esquerra Republicana... Què ha passat? Doncs s'ha descobert una cosa que l'hem d'anar explicant. Qui es digui d'esquerres, qui es digui d'esquerres, ha de ser obligatòriament independentista. Perquè per defensar els drets de la gent del nostre país, només es pot fer si es té un estat. I la gent que es digui d'esquerres i es digui en contra de la independència està mentint o fa de l'arruxista. Aquell senyor que es deia Alejandro Lerroux, que durant molts anys es va dedicar a enganyar els catalans i al final va acabar a braços de la dictadura. Aquest és el debat. I això ho hem d'explicar, perquè si volem un accés a la cultura, l'accés a l'educació, si volem beques pels nostres joves a l'hora d'afrontar el repte de Bolonya, si volem ajudes al sector agrari, si volem competir des de l'àmbit industrial, si volem innovació, si volem ferrocarrils en condicions, ja sabeu que us parlo, línia Lleida-Manresa, ja sabeu que us parlo, doncs s'ha de tenir un estat. Perquè aquestes decisions, els drets de la gent, els drets dels treballadors, els drets dels treballadors autònoms, de les petites i mitjanes empreses, els drets de la pagesia es defensen dins d'un estat. Qui es digui d'esquerres i es digui que no vol un estat català, us està enganyant, ens està enganyant, està mentint. Jo recordo que estava a Bellpuig, en plena campanya passada, i em va dir un company del partit, diu, em vaig que no em puc quedar a dinar. I dius, per què? Diu, perquè quan vaig cap a la gestoria, m'està anant a la barra amb els 400 euros, m'està rogant tothom. I els hi va funcionar electoralment, us ho asseguro. Però escolteu-me, això no és política d'esquerres, eh?
Això no és política de redistribució, eh? Això és el model andalús, d'anar repartint. Quan va fer els 400 euros, sempre explico que vaig trucar al meu amic de Madrid, el PSOE. Dic, per què coi feu? Diu, ella, tio, esto funciona muy bien, va dir. Y todos los que miran Gran Hermano, y el diario de Patricia, y todas esas mandangas, estos por 400 euros, votan lo que sea. Esa es la democracia española, eh? I ara ens han marejat tots amb els 1.500 euros del cotxe. Ara ens estan marejant amb els 1.500 euros del cotxe. Fixeu-vos que no és un model de desenvolupament econòmic, no és el nostre país, no és el nostre model. El nostre model és la indústria que produeix, la pagesia que s'esforça, la transformació agroalimentària, l'agricultura que es pot regar. Parlem-ne també d'això. Perquè resulta al final que també per tanta desídia i per tants ocellets, al final resulta que no podem dir res a Europa. Jo hi era a una altra part del nostre país, era Mallorca. I vaig anar a un dels pobles potser més bonics de Mallorca, Sa Pobla. Diuen els mallorquins que la gent de Sa Pobla són els més ferotges i els més guerrers. Que quan hi van els altres equips de futbol, gairebé van sense afició, perquè no tenen ni valor de posar els peus al camp de Sa Pobla. Jo vaig anar-hi gaire espantat a Sa Pobla. I a Sa Pobla em deia el candidat d'Entesa per Mallorca, en Ramon Quecles, em deia, diu, escolteu...